que fer camí. Les persones humanes tenim una gamma àmplia de colors de sentiments, però n'hi ha un que és el que té que prioritza més. Igual que el cel és blau, i prioritza el blau, igual que el mar és blau i prioritza el blau, i el bosc és verd i s'ha de prioritzar el verd, amb els éssers humans el que ha de prioritzar és la felicitat. I per això tenim a Jesús Ferrer. Bon dia, Jesús. Bon dia, Jordi. Misteriosament feliç. Sí. Què tal? Bé, ja ve l'estiu, no? O no vindrà mai? Avui és pròleg d'estiu, diuen? Sí? Avui dia calorós, Sí, doncs ja vaig en pantalons curts. Ja vaig en pantalons curts. Vas igual que jo, mira. Sí o no? Mira. Però este matí estornudava, dic, m'he passat, he matinat molt, he sortit de Tarragona i estornudava, dic... Ah, no, però Tarragona sempre és diferent. Sempre és diferent. Les muralles és el que té. Però que avui farà calor, 26 graus arribarem. Hòstia, que guai. 26 graus. Jesús, tot per tu. Sí? Vinga. Moltes gràcies, Jordi. Doncs no res, avui ve la meva amiga Sílvia Fornós a parlar-nos d'un tema. De què mos vens a parlar? Bon dia a tothom. Pues vinc a parlar de persones altament sensibles. Persones altament sensibles. Bueno, jo no sé gaire, des de la meva humil opinió. Sí, claro. Explicarem les nostres batalletes, bueno, les seues, sí, perquè jo no soc tan ni tan sensible. Moltíssimes gràcies, pues explica... Oh, tu ets Sílvia Fornós. Sí. És que em fa gràcia perquè jo em dic Jesús Ferrer Fornós i ara aquí fora dic que encara serem família. Pues mon pare prevenia d'Aldea, llavors, no sé, si... No, ma iaia ma mare d'aquí d'Amposta. Pues, no som família. És la ma mare. També. Que guai. Molt bé. Pues explica'm-nos, què és això de persones altament sensibles? Bueno, l'alta sensibilitat és la capacitat de percebre les coses d'una manera pues, com a més aguda, no? Guai. Llavors, per a bé i per a mal, o sigui, les que piquen i les que no, no? Llavors, pues és una manera de ser, no és cap patologia ni res per pensar-hi en res de tot això, simplement és una manera de ser que és més sensible, ets més sensible a les, pues jo què sé, als estats, a tot el que percibim de fora, no? De l'exterior. Clar, però per exemple, pues un artista, no? O... Sí, persones aquí, avui vos porto un llibre de la Mari Silva que parla d'això, no? Que jo també fa poquet que l'he descobert i parla d'aquesta dona que, se diu Aron de apellido, de la doctora Aron, que va descobrir cap als anys 90 que hi havia un 20% de la població que percebia les coses i que les vivia i les experimentava a nivell cognitiu de diferent manera. Que guai. I s'han donat compte això, que el sistema nerviós és com més fi. Que guai. Molt bé. Pues bueno, jo encantat que mos expliques això, t'havia sentit explicar aquest tema i vaig pensar, ostres, podries vindre aquí al programa a explicar això. Pues bueno, explica-mos. Llavors, este llibre jo vos recomanaria a les persones que a vegades mos tatxen de, ui, no cal patant, no cal això tan sensible, tan ploron, no. Hi ha aquí molts de conceptes, els pros i els contres, diríem. Este llibret és primet, és super fàcil, o sigui, és a manoset a tope, i mos parla d'això, dels pros i els contres que tenim els pas, no? Perquè aquesta alta sensibilitat, la veritat és que si la utilitzes per al teu dia a dia, pues, li pots traure molt d'aprenentatge a tot, no? Però si no, se pot crear psicològicament te vas tancant, no encaixes a cap lloc, te sents lo raret, tot te fa mal, tot te ho agarres així, no? I llavors, entre la sensibilitat i els processos psicològics, vull dir, això és molt extens per explicar-ho en 5 minuts, però més o menys és trobar a través de la teua sensibilitat i de com ets el teu lloc en el món, no? Que guai, molt bé. Això m'ha recordat, quan xerràvem de màrqueting, xerràvem de que totes les coses poden ser bones. De dolentes sempre fèiem la broma del gabinet del Ferran Adrià pot servir per fer art, o el mateix gabinet pot servir per atracar un banc, o sigui, que només és una eina. Correcte, és només una eina. És que pots fer el que... Inclús te diré, en la paraula, l'altre dia ho parlava, no? Dic, si fiques una motosserra, l'altre dia ho comentàvem el Ramon, no? Però només en la paraula, només en la intenció, quan ens donem compte que només en el pensament podem alterar una freqüència d'una altra persona,
és que és molta responsabilitat, Clar, que tenim cada un de nosaltres. Llavors, hi ha gent que això no ho percebeix, vull dir, Clar. no? I hi ha gent que sí. Clar. Llavors que no se sentiguen raros, simplement que s'han de conèixer, s'han de sentir, deixar fluir també. A mi m'agrada que expliques això perquè jo, bueno, més o menys als 30 llargs, quasi 40, jo era informàtic i era molt científic i era molt així cerebral i tenia les emocions com a una miqueta contretes i a partir de llavors, pues, arran d'una teràpia el vaig començar a treure i bueno, a partir de llavors vaig començar a fer teatre, a partir de llavors vaig començar a fer pallasso i a partir de llavors, bueno, tinc les emocions així a flor de pell, però faig broma de que són com a molt adolescents, que és com si m'hagués estat molt retingut durant tota la vida, llavors, bueno, jo admiro la gent que heu tingut sempre aquestes emocions. A vegades la vida te posa al límit per a que tu treballes aquestes emocions. Claro. O sigui que Claro. jo he començat per aquí i ara estic aprenent a tot el demés. No? Frenar, jo estic a soltar-me. Bueno, cadascú ve d'on ve i anem arrencant. Però per a mi era important saber com percebia les coses i com les processava el meu cervell, no? I les meves emocions, la meva... para no psicomatitzar totes aquestes coses, no? I de fet, vull dir, vaig arribar a un límit que el meu cos me deia prou, vull dir, tant tu m'ixes i tot és a través d'esta protecció que te vas ficant, no? Llavors, bueno, al final has d'anar coneixent-te, com tot. Que guai. Molt bé. I mos portaves com a 6 punts, no? No? Com a exemple, vos porto el llibre, no? que vaig escriure a través d'esta alta sensibilitat i a través també de l'eina que jo utilitzo ara més habitualment, però clar, lo important de cada eina, faigues el que faigues, que jo he treballat en xiquets, he treballat en gent gran, ara treballo en la gent que estem al mig dale que te pego estirant el carro, vull dir, el que importa de qualsevol eina és la capacitat que tenim d'empatitzar, de ficar-te al puesto de l'altre, bueno, que això no vol dir que no tinguéssim pujades, no? També, com tothom, vull dir, llavors estem aquí. Però sí, llavors l'altre llibre que us vull portar és el que he escrit jo, que és Tarot en ruta, i una mica és que sí, és tarot en ruta, però és la ruta que he fet a través de les meves emocions per a concebre esta eina o per entendre-la, no? Este és el teu llibre, no? Sí. I és super recomanable per a les persones també que vulguin aprendre d'aquí, no? Tant per a pares, que tinguen dubtes, com per a gent, no? Com per a pares, com a persones que treballen cuidant a les altres gent, com les companyes de residències, d'hospitals, no? Per a les persones que treballen en xiquets, com companyes de monitoratge, mestres, tal. Jo crec que és xocotet, però és una joia, este llibre. I què mos pots explicar del llibre? De quin? ¿D'este? Sí. Bueno, pues bàsicament, què te diu? Los pros que tens, o sigui, a quin puesto, o sigui, a què es pot dedicar un pas, te marca, per no fer spoiler del llibre, no? Pues mos parla d'això, quan tens un fill pas, a reconèixer aquestes emocions, a reconèixer tu com a pas, també com a alta sensibilitat. Ens trobem, per exemple, jo què sé, lo típic, ens fiquem una camiseta, no? L'etiqueta. Una persona que l'etiqueta li pot rosar el que vulgui. Sempre porta moltes etiquetes i no molesten. I hi ha persona que l'etiqueteta del primer moment, zac, no? I no, vull dir, sí que té que veure, és com que a través del cos, no? Percibim l'emoció i el sentiment i el reflex, o sigui que va tot acompanyat. És que estem parlant d'emocions a full i després de sentiments a tope, no? I que si algo te molesta molt de rato, una contaminació acústica, entres a un puesto, pum, està la veu molt alta, allò se va quedant allí, no? I arriba un moment que tu, el cos, te mareges, no saps què tens, comences a batallar, estàs dins d'un, saps? I dius, què em passa? Si I en canvi la resta de bar possiblement ha estat normal? Possiblement. Sempre trobes algun ara, més que antes, que
te mires, no?, com volent dir, però ja t'has entès, no? Clar, És com, quin escàndol. t'has entès. Quin escàndol. Llavors, esta sutilesa de les mirades, és com un altre idioma, diguem-ho així, però a través dels sentits. Que bé, bé. Llavors, pues, aquí t'explica tot això, com podem aprofitar-ho, com el tipus d'activitats professionals que se dediquen els PAS. I quin tipus d'activitats Pues, són? majoritàriament artistes, gent que cuida els demés, per lo que te deia, infermeres, no? Gent que, atenció, Clar, hi ha gent que no es dedica professionalment, però hi ha molta gent que cuida els demés. clar. Moltíssima. Doncs pensem que no, però sí. I estan amagats, no? La típica persona que tothom vol anar a fer el cafè en aquella persona, no? Per Sí. explicar-li les penes. Sí, Clar, bueno, les aquella- penes o perquè simplement se troba bé, no? La Marian Rojas, que és una altra psicòloga, bueno, 10, no 20, per mi és tremenda, parla de les persones vitamina, no? Que també és una altra vessant, però hi ha moltes coses, però al final l'energia, el que emitim, el que pensem és la freqüència que emitim, i a partir d'aquí pots millorar totes les altres coses, no? Lo mental i el físic també, claro. Que xulo, que xulo, que xulo. És que és un trabajazo i no tothom està dispost. També Mira, te ho dic. ahir que ens vam trucar per preparar una mica el programa, va sortir el tema dels artistes, bueno, ara també ho acabes d'anomenar, i me va fer molta gràcia perquè jo he arribat a la conclusió de que trobo que els artistes, això que es diu la inspiració, clar, jo ara me passa de que si estic preparant un espectacle de clown, a vegades meditant, me ve el final i dic, este és el final, que guai. I penso com si els pintors també espereixen que els hi vinguessin les muses, que és com si fos una connexió espiritual, no? És com a que els humans no sabem fer art, que tots els grans artistazos és com si els hi vingués la inspiració, no? Sí, la part d'arteteràpia que també vam comentar avui, jo vaig fer com un petit mòdul quan feia de monitora i tal, i vaig pensar com puc treballar les emocions perquè a través de l'art. I realment jo vaig escollir l'escriptura perquè és una que sempre m'ha agradat, no? Les lletres, en general, per a tot, però hi ha moltes vessants i tothom canalitzem en alguna cosa, tothom tenim una habilitat especial, no?, que ens fa ser això, la persona en qüestió, no? Llavors, jo em penso que si potenciem, també estan les dos vessants, cada un de nosaltres tenim les nostres coses, habilitats i les nostres ombres, diguem-ho així, vull dir que s'han de treballar, però jo crec que si potencies esta part de bona habilitat, si tu trobes el que se te dona bé, el que dones fàcilment, no? Dones molt més de tu mateix. Això a vegades és possible en una feina perquè t'has dedicat molts anys i pots fer este pas, i a vegades ho has de fer en qualsevol feina que estàs fent en aquell moment. Però la qüestió és sempre intentar donar el millor. Que guai. A pesar de que a vegades dona el millor i tampoc no reps el millor. Bueno, això és la vida, això és la vida. Claro, has d'escollir donar sempre el millor, jo crec. A pesar de... Hem d'escollir donar sempre el millor. Sí, jo em penso que sí. Moltíssimes gràcies. Se mos queda algo al tinter? No sé, moltes, perquè aquests temes són tan grans que... Però bueno, a mi em feia goig fer unes pinzellades de que, pues bueno, tant la gent que teniu la sensibilitat altament sensible, com els que ni que estéssim començant, però que, clar, ser sensible i disfrutar les emocions, ho recomanem a tothom, ni que sigui d'amateur com jo o els que sou pro. No és qüestió de nivells. Ja. Vull dir, clar. Aquesta sensibilitat, encara que comencis ara, t'ha portat fins aquí, no? Clar. Tranquil·lito, caminant, que mos queda molt encara. Moltíssimes gràcies, Sílvia. A tu. Sílvia Mastai, te podem trobar a les xarxes com a Sílvia Mastai, no? Mastai, Tarot i Lletres, sí. Perfecte. Doncs no res, avui moltíssimes gràcies pel programa. Doncs avui recomanem els dos llibres que ens ha posat la Sílvia. Persona altament sensible, de la Mari Silva, i Tarot en ruta, d'una servidora. Que és el seu llibre. Sí. Molt bé. Sant Jordi va anar bé? Bueno, sí. És un llibre que quan veuen
títol, no? Fan... Clar. Tarot en ruta. Quieto, aquí, quieto. aquí expliques com se fa el tarot? No. No, justament... Aquí explico a través de l'alta sensibilitat, sense etiquetes, com he sentit jo el tarot i l'he anat descobrint a través de les meves Sí, que és una vivència sentiments. personal. Sí, Uala, més o menys, sí. molt bé, molt bé. A través, pues sí, a través d'una Fantàstic. historieta i la carta final als arcanos, que jo creia que després de tants anys de companyia se mereixien alguna cosa així. Moltíssimes gràcies, Sílvia. Gràcies. I ja ho sabeu, 2 llibres recomanats i ja està. I ho deixem fins la pròxima vegada. Jordi, ja ho tindríem. Moltes gràcies. Gràcies. Poeta desterrat del paradís, misteriosament feliç, ningú